i realment a vegades ha sigut com he anat fent obres amb l'evolució de la meva edat o de les escoles en les que he anat aprenent. I realment ara tenia moltes ganes perquè són quadres que em representen a mi al 100%. No és ni inspiració d'un professor o d'alguna època, no, sóc jo al 100%. Llavors hi ha una miqueta de tot, des d'un suport que és gran, de metre per metre, la gran majoria, després les tècniques, fent servir espàtula, el dibuix i tot. Llavors, bueno, és la meva combinació de com jo sóc. Llavors volia treure això i que la gent, bueno, gaudís de la meva obra, i per mi és com una nova etapa de maduresa, de més o menys com sóc jo. L'exposició en la que ara esteu és al carrer Bruc, número 72, i aquí hi ha unes 21 obres de tots els estils. La gran majoria està basada en la dona. L'exposició està aquí al carrer Bruc, número 72. Podeu gaudir des de 8-30 de novembre fins al 31 de desembre del 2018. Normalment l'horari és de dilluns a divendres, matins i tardes. Veureu una petita mostra amb colors, alguns més clàssics, amb blancs, daurats, platejats, més dolços, com amb imatges ben potents i ben fortes, com pot ser una cara blau elèctric ficant-se dins de l'aigua. Aquestes obres, algunes d'elles, fa aquest estiu passat, han estat exposades a Varsòvia, i igualment ara fa d'una setmaneta vaig rebre un premi a un concurs a França, que era un concurs a nivell mundial. Llavors, és un reconeixement que et dona més força, encara que sigui per tirar endavant, fer nous quadres, noves obres, i que espero que tots gaudiu i disfruteu de l'espàtula, del color, de la pintura, i us deixeu anar i sentir.